Gisela, Digue'm. ens presentaves l'altre dia la iniciativa d'uns emprenedors, la iniciativa tecnològica d'una empresa que ha decidit passar de la tauleta a la taula. Correcte. Convertir la tauleta en taula. Sí. És una empresa que està a Barcelona, ells s'anomenen Digalix, i de fet és d'un grup, són uns sols socis que la van fundar, doncs es dedicaven al tema de les telecomunicacions, de la informàtica, treballaven sobretot en el que serien pantalles publicitàries i van dir, calla, ajuntarem el tema pantalla publicitària tipus marquesina amb el tema tauleta, el tema telèfon mòbil, tàctil, i farem aquestes taules, unes taules com una taula de menjador, posem per cas, que podem tenir i podem veure a restaurants, a museus i també en el plató de 8 al dia, perquè avui tenim el Toni Mayorgas, que és el director d'aquesta empresa de Digalix, que es troben a Barcelona i que ens n'ha portat una perquè veiem com funciona. Home, tu aquesta taula la posaries al menjador de casa teva com a taula de menjador? Home, a veure, a mi jo la veig funcional de despatx més que de menjador, no? No em combina, però amb un... Jo no et combina, m'imagino... pots canviar la resta de mobles, es comença així, no? Canvies la taula i acabes canviant les cadires i després la calaixera... Massa modern per la Gisela, jo, que la veig més de tapete i més a camilla. Com que de tapete i camilla? Escolta, que a casa meva no és de tapete. Home, a casa meva sí que m'hi va bé, eh? Però si tu et barallaries amb el vidre tàctil permanentment... Sí, a més, casa teva no és la massa ampolla seria el surco a sobre. No hi hauria problema per això. Sí? Doncs ensenyeu-nos, sisplau. Toni, anem. Molt bé. Vine, jo em vaig quedar tan encuriosit que vaig dir que vingui el Toni i així ens ho expliques. Jo encantat. Perquè totes aquestes coses les veus a través de la tele i dius, mira que bé, que original, que bonic. I després, a l'hora de la veritat, dius, però ara no li acabo de veure el sentit pràctic. Molt bé. Molt bé. Aquestes coses s'han de tocar. Aquesta és una taula, diguem-ne que, en fi, l'heu dissenyada vosaltres? L'hem dissenyada, dissenyada a Barcelona. Perquè hi càpiga aquí dins l'equivalent de... Tota la tecnologia necessària. De la pantalla, sí, sí. Molt bé. Què he de fer? He d'apretar? Nosaltres ara... O he de pulsar només o he d'arrossar? Pulsant aquí el que et trobes, hem portat una aplicació que el que et mostra és la que podria ser per un restaurant. Que sàpiguen els espectadors que el que nosaltres vam fent sobre la taula ho veuen projectat en aquesta pantalla. Ho dic perquè així el joc de càmera-pantalla sempre és més fàcil. Molt bé. Aquí apareix... Aquesta seria un restaurant, no? Sí. La que trobaríem en un L'aplicació, per restaurant. exemple, en un restaurant. Anem al restaurant. La X-Table pot estar en molts entorns, però la de restaurant ara estem específicament en una campanya i pensem que té molt de sentit. Vaig al restaurant. Per una banda... Seca la taula i aquí què trobo? I ja tenim. Què tenim? Idiomes. Evidentment, és un avantatge el tenir les cartes amb els idiomes de la gent que vingui. Que això ja m'ho donen ara, això ja ho heu posat aquí, el que ara em dona un cambrer. Anem a buscar més. Això em substitueix el cambrer. No diríem això. D'entrada, li posem la vida més fàcil. Ja sé que ara això no t'agrada perquè el gremi de cambrers et saltarà la llocolar, no? Però vaja. La idea és posar-ho més fàcil i que els temps d'espera siguin més lúdics. Puc demanar al cambrer que vingui. Tu pots demanar al cambrer que vingui, si mantens pulsat. Sí, vas apretar una estoneta. Apreta així. Les fases de la lluna marquen que estàs activant alguna cosa. Sí. I has demanat al cambrer, però jo crec que el primer que hauríem de mirar és què és el que ens ofereixen. Si el cambrer no ve, perquè el cambrer no sap què m'ha de dir perquè no ha triat. Llavors ara el que presentem, i una mica la idea, és que tu pots estar amb diversos comensals alhora. Sí. Tens diferents... Això és per 4. Per 4, en aquest cas, però es podria fer fins a 6 persones. Hi ha diferents models de taula que treballem, de la X-Table, i el tema és que tu pots tenir la carta amb les imatges, que també és un avantatge. El que les imatges no siguin les típiques cartes ja de color sèpia que van passant amb el temps, no? Doncs aquí ja donem una estètica en la que es pot donar una informació afegida, més gràfica. I aquí la idea és que tinguessis una descripció del plat que demanaràs i a partir d'aquí aquest plat el puguis portar a una cinta perquè se'n vagi a cuinar. Diguem-ne que podem estar demanant els plats, tenim la informació i tenim un concepte lúdic de tot això. O sigui, a sobre de la taula podem estar... Per tant, el cambrer, veus com no era necessari? La comanda hi ha anat a la cuina i el cambrer no hi ha tingut res a dir. Perfecte. Colant de xocolata amb gelat. Per exemple. 4 euros. Bueno, els preus són simbòlics. No, ja, però vull dir que aquí diu exquisito colant de chocolate con leche, con interior de chocolate negro, 75%, guarnición, o sigui, l'explicació del plat i el cost. Correcte. Aquí l'avantatge és que tindries la carta, seria interactiva, podries tenir tota la informació que volguessis, llavors realment si ho tens en un negoci en el que es cuiden els detalls del que es presenta, doncs sempre podries tenir informació afegida i... Molt bé, ara resulta que jo m'he fet una composició de, jo què sé, 20 euros. No vull gastar més. Hi ha alguna manera que la taula memoritzi cada cosa que he demanat, el preu de cada cosa, i que m'indiqui si estic passar-me o no passar-me del pressupost que jo li havia marcat? A veure, la qüestió en aquest cas seria el que té el restaurant li interessa, aquests límits?
No, el que té el restaurant segurament no. Segurament no. Però el que té el restaurant qui va menjar, sí. m'envia un cambrer que em diu no sap, avui hem fet unes llenties estofades que li agradaran molt, que no sé què, que consten com a plat del dia, però no consta el preu. Jo li dic que sí i el preu me'l trobaré després a la factura. Aquí, de fet, ara t'ensenyo, no? Si estiguéssim demanat... Ara estem en un ordre caòtic, Estem demanat És igual, segons no et preocupis. plats després del postre. Entrecot con alcachofes. Llavors, què passa? Nosaltres estem generant ja un tíquet Sí. de lo que s'està demanant per taula. Llavors es va acumulant en aquest tíquet. Veus, ja ho tenim. Llavors 15 ja i podem 4, saber 19. el que estem demanant. Perfecte. Si el negoci diu, millor que no estigueu donant tanta informació, cap problema, això ho podem amagar fins al moment de demanar Però jo entenc que tu qui et contracta i et compra la taula és el restaurant, però qui fa anar la màquina sóc jo. Aquí hi ha una col·lisió pot haver una col·lisió d'interessos, no? Estem d'acord. Això es pot posar a la mida del que vulguis i la idea és que realment això té un concepte lúdic. Les esperes, no suprimim el cambrer, sinó que el cambrer t'ha de fer uns altres serveis o recomanar-te o venir-te a donar consell, però tot ho pots tenir d'una manera lúdica, multimèdia... Molt bé. Mentre m'espero, què podríem fer? aquest sentiment lúdic com el canalitzo? Molt bé, doncs aquí una mica el que veiem, estem ensenyant-lo tot en un menú, però en realitat ens donem a la idea de que podrien estar 4 Perdona, això, alhora. els 4 ho fem Ho podríem fer alhora. Ho fem alhora. simultàniament, perdó. Llavors la idea és que tu puguis tenir diferents àmbits, com serien jocs, o tenir presentacions de multimèdia, internet... Clar, però jocs. O la tele. O la tele, per exemple. Vaig a sopar Llavors, i no em vull perdre el cuní. Per exemple, això és fonamental. I llavors què Llavors faig? ja veus que de totes les teles que hi ha aquí, totes són 8TV, Perfecte. que és com ha de ser. Ara anem bé. Ara anem bé. Llavors la idea és que tu tindries a partir d'aquí una finestra o N finestres diferents Sí. que podríem tenir, que Aleshores podríem estar compartint. I puc despenjar-me el programa en directe i, per Podries tant, estar puc veient en continuar streaming. veient Correcte. en streaming el programa. No perds audiència i tens gent que està Es tracta en d'això un concepte i lúdic. mentre la nostra audiència s'alimenta adequadament. Perfecte, bingo. Ho cuidem tot. Això és bingo. Però, per exemple, si en aquest cas no mirem la tele i juguem, o sigui, jo puc jugar un joc, el Cuní Castellà jugar un altre, el Villanueva, que el tindríem aquí, jugar un altre, No, el i el Villanueva no Xavier Guix jugaria un res. altre. Villanueva... Aniria tocant. Clar, llavors, Botiguejaria tot plegat. podem jugar junts, Podem cadascú jugar juga al junts, seu podem joc i jugar llavors per és com parella. si no haguéssim quedat? Com va No, això? la idea és que hem quedat, o sigui, una mica el que parlàvem, no? Ara què ens passa? Estem amb el mòbil i gairebé no ens mirem els ulls. I ara quan la gent ens diu, ara només ens mancava que ens convertíssiu també la taula en una mena de tauleta. Doncs no, en realitat la idea és que la taula és tot per compartir. Llavors el fet de que tot sigui fàcil d'enviar-te amb la resta, compartir, i que els jocs els puguis tenir, aquí tenim una mica de demos típiques, tu puguis tenir un joc en el que podem jugar tots a la taula o... Molt bé, vols dir que O els nens, si la taula igual. té incorporat el Monopoli, mentre esperem podem jugar al Podem Monopoli, jugar al per dir Monopoly, alguna cosa. per dir alguna cosa. O a escacs, és igual. Llavors el fet és que o podries tenir els nens i dir, nens, vinga, remeneu aquí una estona, juguem a aquest joc, mentre jo estic Exactament. entre nosaltres. I una cosa també interessant és que tu li pots enviar missatges als de la taula del costat. Correcte. O sigui, posem per cas que vols lligar d'alguna manera, no? I llavors tu, aquest comensal d'aquí, li pot enviar, si ara hi hagués una altra taula cap allà, un missatge... I com connecto amb la taula del costat? Clar, la idea és I que deu haver un codi, no? les stables entre elles es poden veure i podem tenir un xat i tenir uns permisos. Jo puc enviar un xat a una altra taula perquè jo la tinc identificada, enviar una sol·licitud d'alguna cosa, jo estic sopant amb la meva parella. per exemple. I a la taula del costat veig d'esquena un altre senyor i davant una senyora que a mi en aquell moment em sembla més interessant que la meva parella. I aleshores li dic, li envio un missatge, com obro aquí enviar missatge a la taula del costat? Aniries a la secció de xat, Sí. hauríem de envio un mirar... missatge i estàs amb ella enfocant ja un dient concepte interessant. com és que perds el temps Clar, hauries de dir amb un alguna tio cosa en menys plan... interessant que jo, Pensa per com exemple. desfer-te d'ell, perquè, no? Hi ha Sí, tema. està bé. Seria un És concepte. interessant, promet tot això. Anem, que continuarem parlant, Molt bé. perquè tot això ens facilita la vida, no només l'oci, eh? Correcte. Aquí també es manté la comunicació, perquè vosaltres això ho treballeu no només per restaurants, per entendre. Correcte. O sigui que els espectadors no es pensin que aquesta no és una iniciativa tecnològica només pensada en restaurants, no? Clar. També ho feu per empreses... Per sales de joc, també. Sales de joc hem fet, que estaria més relacionat amb aquest sector. Hi ha un concepte lúdic i d'oci que apliquen la tecnologia, però ja fa anys que treballem, però també a nivell de corporacions, de taules de presentació, taules de treball, o sigui, estem convençuts de que a la llarga tot estarà interconnectat i les taules són interactives. M'estàs dient que si aquesta taula jo la tingués al meu despatx, amb el temps puc acabar estalviant-me el teclat i l'ordinador. Correcte. Perquè ho tindria incorporat.
És com si treballés amb això, però amb un format gran. Amb un format gran. Clar. Nosaltres anem a això. O sigui, DigAleaks fa anys que treballem amb la interacció de gran format i el que estem convençuts és d'això, que s'ha de treballar amb dispositius que ens posin a l'abast compartir. I això aplica en molts sectors diferents, l'educatiu també, estem en plena campanya, ara al Mobile World Centre tenim taules instal·lades i estem parlant del concepte de escoles. El Pol, felicitats per la taula, ara hem de saber el preu. Bé, és que depèn què vulguis que et faci la taula, suposo, no? Clar. Perquè, de fet, això és un software. Hi ha software i hi ha hardware. La taula la fabriquem aquí a Barcelona. És disseny propi, apliquem un concepte de disseny que sigui diferent també, o sigui, el que no volem és que sembli una pantalla amb potes, sempre diem una mica la referència aquesta, llavors cuidem els detalls de disseny i tot és un producte fabricat aquí. I ho feu tot a mida, per entendre'ns? Fem a mida, el que passa és que... La taula té unes mides estàndards, suposo que més petita no pot ser. Pot ser més gran? Pot ser més gran. Si és més gran, el joc tàctil és més complex? Pot ser més complexa o el número d'usuaris. Es desdibuixa una mica? No, al revés. O sigui, de fet, mentre més gent estigui interactuant allà, més potència de l'experiència que estaràs fent. T'estàs diferenciant més del que pots fer amb el teu mòbil o amb la teva tauleta. De fet, i anant més enllà, fins i tot, voleu que estigui la taula a casa, o sigui, que no és tant ciència-ficció o casa meva o la del Marc, però en una casa. Entre les coses que esteu veient, dèieu, no sé si me la veig a casa, no? Clar, realment la peça que hem portat aquí és una mica com el buque insígnia, és una taula gran, però estem fent taules que siguin molt més fàcils, més modulars per poder tenir a casa. Llavors comencem en pantalles que poden ser de 42 polzades i realment estem en taules que poden ser d'un metro 20 per 60 o 70. Jo l'única por que tinc, Toni, és amb el tema del joc. Perdona un moment, diu, però després on es serveix l'àpat? En el cas del restaurant, en aquesta mateixa taula. Al damunt de la taula. Està preparada per tot. No ratlla, la taula està preparada per quedar llardosa, fins i tot. Sí, hem d'arribar i treure la rasqueta i treure el que queda. A mi m'encanta l'eina, però que l'eina sempre és com s'ha d'utilitzar, Josep? Perquè, clar, jo penso en el joc i penso que això et connecti amb internet i penso que això et connecti amb el teu compte corrent i penso en gent que pugui tenir algun problema d'addicció i que això et vagi sent il·limitat al joc. Vull dir que això també... Tu entregues l'eina, però després cada empresa l'usa com vol. Tu pensa que això cada sector es regularà segons les seves lleis. Nosaltres hem fet producte per sector del joc i en el sector del joc, evidentment, al final el responsable últim de complir la llei és el casino. Home, és que a veure, un moment, senyor Villanueva. Digui. La fissió nuclear no es va inventar per destruir el món. Per la bomba atòmica, per això et dic que Einstein no és el culpable d'Hiroshima, diguéssim. Però sí que és veritat que alguna vegada hem tingut aquí algun ludòpata que ens ha explicat que aquestes noves tecnologies van a la contra d'aquesta addicció. I, per tant, jo pregaria que hi hagués un límit perquè algú no es pugui deixar tot el compte corrent apretant un botonet. Quan van sortir els ganivets de zer inoxidable que tant tallen, també anaven en contra, en principi, de la integritat del disc. Sí, era per tallar xoriço i la gent assassina, evidentment. I el que es va inventar, un cuchillo jamonero, no va pensar sortir a les pàgines de successos. La mató con el cuchillo jamonero. Toni, no és culpa teva, però jo poso una alerta, perquè volia dir-ho com la... És un concepte que és important, però que en realitat està a l'àmbit que està. Nosaltres posem a l'abast de tothom uns dispositius. Això jo he vist, és possible que ho hagi vist ja en algun museu? Sí, de fet nosaltres ja fa anys que estem treballant per diferents fundacions i corporacions que tenen exposicions museístiques. A Barcelona tenim diverses expos ara funcionant en les que estan les X-Tables. I sou exportadors? Sí. A quants països? Hem treballat amb 4 o 5 països en els últims 3 anys, tenim projectes i fins i tot les últimes d'aquesta última setmana les hem enviat a Singapur. Sí, ja treballeu per Singapur. Treballar per Singapur és garantia d'èxit, perquè Singapur últimament és el... Veiem la Fórmula 1 i pensàvem, aquí... Aquí som, aquí s'ha d'estar. Aquí som, molt bé. Quants anys fa que teniu aquesta empresa? Doncs DigAleaks fa 6 anys que la vam crear. La vam crear un equip de persones que ja teníem experiència conjunta en diferents àmbits, com parlava Gisela, i la idea que teníem nosaltres, DigAleaks, o sigui, ve de jugar amb DigAleaks perquè fèiem projectes a mida. Fèiem solucions de qualsevol que venia amb una idea boja de tecnologia, poder-la portar a la pràctica. Per tant, vosaltres això de la crisi hi heu passat de puntetes? No, més que de puntetes l'hem paït des del seu començament, perquè de fet la idea de crear l'empresa la vam fer el 2007, estava Zapatero en aquell moment dient que si hi havia una desacceleració, i nosaltres vam pensar, muntem una empresa, anem a crear valor. O sigui que realment el que sí que ens ha donat és ser forts, perquè hem passat
aquests anys que han sigut complicats. I això us ha fet més forts encara Més ara forts. i, per tant, més valents. Sí. Us ha fet forts en els O més moments difícils, inconscients. més valents, més inconscients. Més inconscients pot ser, no ho sé. Bé, segurament si fos per inconsciència no estaries on estàs ara, no? No em refereixo a la Sí, tele, sí, vull sí. dir, explicant això, que és un fet, no? I que Sí, posa sí, de és un manifest producte que es pot com tocar. la voluntat de tirar endavant una idea, uns ideals, una voluntat positiva, constructiva, pot acabar donant aquests bons resultats. Sí, perquè l'altre dia em sembla que comentàvem el tema de l'error, no? De l'equivocació, que aquest és un país que no ens podem equivocar, que ens fa tanta por, i en canvi el repte, quan hi ha talent, quan hi ha disposició, quan hi ha esforç, Sí, no? està claríssim. I quan hi ha sobretot la decisió, l'empenta, la visió molt clara de dir, escolta, tenim clar que això funcionarà i endavant, no? A més, sou gent jove, que també d'alguna manera esteu mostrant el perfil actual d'emprenedor, que són gent molt jove, que ja està construint empreses, que està tirant endavant i que està exportant molt bé, vull dir que enhorabona. Moltes gràcies. Toni, enhorabona, moltes gràcies Moltes per gràcies a les vosaltres. facilitats informatives i per traslladar avui aquesta taula a aquest plató i haver-nos fet aquesta demostració.